Hola, bon dia, benvinguts al meu canal. Soc Carmen i avui us presentaré una eina fonamental per a obtindre un nivell alt de valencià. És una aplicació que s'anomena Diccionari Normatiu de Valencià i per a tindre-la hem d'entrar en la Application Store per a iPhones o Play Store per a Android. Ací dins escrivim les paraules Diccionari Normatiu de Valencià. Ja està. És una aplicació molt útil perquè t'ajudarà a eixir de qualsevol dubte des del punt de vista lingüístic, per descomptat. Per tant, cliquem per a descarregar-la. Ara posem un exemple com ara el verb ser. Bé, en aquesta pantalla observem que a mà dreta tenim conjugació i a mà esquerra tenim la paraula definició. Ara ens centrem en la part de definició, que ens proporciona les nocions gramaticals sobre el verb que hem triat. Per exemple, en la primera línia del verb ser tenim una forma gramatical de verb copulatiu, el mateix que la segona línia. Si baixem, podem veure que el mateix verb té una altra funció de verb intransitiu i també de verb auxiliar. Si continuem baixant, en roig tenim un fum de frases fetes que inclouen la paraula ser. Això passa amb qualsevol paraula que estem interessats en trobar. Veieu? N'hi ha un fum. Ara bé, a mà dreta tenim la pestanya de conjugació, on ens presentarà tots els temps gramaticals. I baix de tot hi ha un apartat essencial que es diu observacions, on es presenten alguna forma del verb que també podem utilitzar. Però una utilitat de cabdal importància és la part de compartir la paraula trobada o la frase feta per correu electrònic, WhatsApp o per qualsevol red social. Això es fa si cliqueu els 3 puntets de la part de dalt. Una altra funció és de veure les paraules que tenen la mateixa forma, però amb significats diferents. Això es diu la polisèmia. Per tant, observeu que tenim ser 1, el ser 2 i ser 3. Bé, això vol dir que la mateixa paraula té 3 opcions diferents. Bé, només em falta dir que si voleu escoltar com es pronuncia qualsevol paraula, teniu aquesta campaneta a la part dreta superior. Si la pulseu, podeu escoltar estar, com es pronuncia. Això és tot per avui. Espero que podeu utilitzar més aviat aquesta eina d'aprenentatge. Adeu!